Hola, bones. Ens trobem aquí a l'oficina de turisme, a dalt, a l'espai polivalent que tenim l'Ajuntament de Camprodon. I com toca una altra vegada a final de mes, doncs tres sortejos més de caps de setmana a passar nits d'hotel, com es va fer des de les taules de comerç, que ho van decidir tots els nostres comerciants. I avui, doncs, les dues nostres mans innocents, és en Josep i la Dolors, de Barcelona. De Barcelona, sí. Esteu aquí de vacances? Sí, estem de vacances. Sí. Però bueno, ja Camprodon per nosaltres ja és casa, eh? Vull dir, hem vingut molts cops, coneixem bastant, hem fet muntanya... Bueno, encara en fem, però ja no tant, ara fem més caminets. Abans fèiem per dalt, ara fem per baix. Bueno, així us coneixeu tot el que coneix. Exacte, sí, vull dir que molt bé. Doncs quan vulgueu, començarem. Vale, farem això de tirar-ho cap amunt. On vulgueu nosaltres, nosaltres hi seguiu, va. Així hi haurà més. Aquest serà per pujar els cims. Molt bé. A veure... Júlia Fina Salvatella, de Fornells de la Selva. Té un cap de setmana a Hotels del Cim Pagat, aquí a Camprodon. Molt bé. I ara anirem per l'Hotel de Lluís. Vale. No us ha agradat això? Molt bé. Jo no ho faré, que tinc molt mala pata, però bueno. Doncs igual, hi tornarem. Va, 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 mira, sí, va, un, dos, tres. Aquest. Vinga, va. Mira. Lourdes Merlin de Llanars. Mira, veus? Una nit a l'Hotel de Lluís. Sí, senyora. I l'últim d'aquest mes de juliol, a l'Hotel dels Avets. Vinga, va. Vinga, va. Una altra. Espera, que farem de sota. Bueno. Que si no, els de sota no juguen, eh? Sí, ja els hem remenat, eh? Ah, ja els heu remenat. Els hem remenat tots que així. Tots els hem remenat. Molt bé, vinga. Un, dos, tres. N'hi ha molts, eh? Pumba. Vinga. L'Àlex. I l'Àlex. A Vila de Camprodon. Mira, doncs té una nit a l'Hotel dels Avets pagat. Que guai. Doncs ja tindrem els tres premiats. Molt bé, felicitats, eh, per premiats. Moltes gràcies per la vostra col·laboració. No, al contrari, encantat. I des de l'Ajuntament de Camprodon, doncs estem molt contents que tres nits més d'hotel un fi de setmana. I doncs l'Ajuntament de Camprodon ja es posarà en contacte amb tots vosaltres, com heu de venir a buscar el premi a través del vostre correu electrònic. Moltes gràcies i enhorabona a tots els premiats.